Benvinguts i benvingudes a Movem Fitxa! Tremendo avui, avui sold out, eh? Crideu una mica. No queda cap més cadira, i hem hagut de fer cadires de càmping. Qui són els que fan en cadires de càmping? M'aixequeu la mà, una allà i l'altra persona que va en cadira de càmping per allà baix. Hola, què tal? Sap greu, ja ho tindrem en compte, d'acord? No sé si heu vist una cosa, avui és programa 27. 27 programes ja, o sigui, estem ja cap a la recta final, ens en anem. 27 programassos. I ha passat una cosa molt forta a la Seu d'Urgell. Ho heu vist? Heu vist què ha passat o no? Molt heavy, eh? L'altre dia, el dissabte, vam pujar a la Seu d'Urgell, anar pujant, vam pujar, és pujar, vull dir, tu vas pujant, tu tot el rato és pujar, vale? No parar de pujar, 3 horetes pujant, i arribem i paradís lúdic. Fantàstic. Ja, no sé si ho coneixeu, que hi ha un festival allà molt guapo, del Joc del Pirineu, sona o no? Doncs aquest cap de setmana estarem allà fent un programàs. Farem el primer directe de Movem Fitxa! I vam anar a fer una mica de prèvia, vam fer de jurat dels Premis Catalunya. Podeu fer no? Jurat dels Premis Catalunya. O sigui, fa 4 dies no sabíem ni repartir cartes i som jurat. És l'hòstia, d'aquí poc la toga, Álvaro? Nosaltres ja sabem qui ha guanyat. Voleu saber-ho? Segur? No ho podem dir-ho. Perquè tenim uns principis que ens fan que no ho podem dir. Si teniu un pernil, podem canviar els principis. Algú, un pernil així guapo? La setmana que ve ja s'haurà dit, Joanet. Diu, t'ho portarem la setmana que ve. No, és avui o mai. És avui o mai. Doncs res, deixem-ho estar. Anem a fer el programa aquest dia 28, que serà el programa 28, tot quadra, val? I tindrem a la Núria Vilarrubla, que és una persona que no sé si coneixeu o no per aquí, piragüista olímpica. La tindrem allà, que és a més casa seu, la Seu d'Urgell, li farem una entrevisteta, a més tindrem una persona que avui també veureu aquí, la tindrem per allà, i segurament també vindran uns altres entrevistats que avui tindrem aquí, que tenim un programa fetent. Pot ser que guanyeu alguna cosa. Teniu ganes? Sí! Voleu jocs? Sí! Doncs anem a començar. Que comenci el Movem Fitxa! Anem a començar. Avui us porto un recomanat de la setmana, com cada setmana, i aquesta setmana tenim un joc molt frenètic que es diu Quick Link. És un joc molt divertit, molt frenètic, i hem jugat ara fa un moment, i és molt xulo, perquè hi ha un concepte i tot de temes. Tu tens un concepte, una paraula, i tens molts temes a la taula. I amb una ventosa sonora, que és molt divertida, has d'intentar agafar-ne tants com puguis que tinguin a veure amb aquell concepte. I després, el xulo és que genera debat. Ho hem fet bé això o no, anem dient els temes, el que hem anat agafant, i si estem tots d'acord, guai, els anem aconseguint punts, i qui tingui més punts, guanya. Si no estem d'acord, com que és una ventosa sonora, li anem fent tots a la cara, i bueno, es crea una cosa divertidota. Aquest joc el podeu guanyar un de vosaltres avui, i a més, aquest joc és el recomanat de la setmana. Aquí està. Un aplaudiment, home, sí. Això a mi encara em sorprèn, és guapíssim això, mira. Sembla que estigui enllaunat, sí o no? Podria estar enllaunat perfectament. Anem a començar el programa, anem amb el nostre referent lúdic, podríem dir, i economista. Fora aplaudiment per en Gerard Ribas! Què tal, Gerard? Com estàs? Molt bé. Crec que mai m'havien introduït com a economista. Bueno, és que l'altre dia vas venir a fer d'economista una mica. Ja, és veritat. Quin professor vas tenir tu, d'economia? Home, sí, vaig tenir uns quants. Sala Martín entre ells. Sala i Martín, Sí, i tant. La setmana passada em vaig posar una americana de les seves. Va ser bastant divertit, això, Va estar bé. Tu també vindràs a la Seu, no? Sí, exacte, molt content de fer 2 programes seguits, saps? És veritat, però seguits, Aquest espaiament, saps, que hem fet cada mes, mes i mig, doncs ara 2 seguits, sí. A més, que he de dir una cosa al principi, que és que en el programa que vingueu, la gent que vingui el dia 28, podran guanyar jocs. Nosaltres sempre regalem jocs. És una manera de fer venir la gent. I els jocs estan, aviam si podem fer-ho, aquí sota! Hòstia! Que canvi. Ja no tenim la càmera? Ara! Aquí sota! No! Què ha passat, Álvaro? Els agafo? Espera, que em presento. És que avui, espereu. Aquest joc, al metro, el podeu guanyar amb la carta misteriosa.
Ara. Em presento per si la gent no em coneix, que sóc una persona que està aquí darrere d'un piló de botons, i ara, quan faci el pota el compte en 3, ficarem la memòria, Sí, és xulo perquè ja estan assenyalant i tot, ja s'aparten els caps, veig que s'aparten en caps, ja. 3, 2, 1... Som-hi! El Ruth, Team Quack, Illa Prohibida... Bueno, aquí tenim bastant jugassos, A més, un que ens el vindran a explicar d'aquí poc. Vull dir que ja ho veureu. Bé que això funciona per tot, per aplaudir, per moviment de càmeres... Tot. És un mecanisme nou, té una I aquí dins. És al·lucinant, és guapíssim. Que guai. És xips molt petits, ara, últimament. Bueno, escolta. Què portes tu avui? Anem a fer una cosa menys tecnològica, però que sempre és l'inici de la nostra secció, no? Que hi ha algú del públic que ens envia algun dubte, algun comentari. Ja no són ni dubtes, ja són comentaris random així. Sí, hi ha coses molt rares. Ens donen joc, mai més ben dit, a parlar de temes lúdics. Que ja que estem aquí, podeu, si voleu algun dia, portar-li alguna pregunteta i en Gerard us la respondrà. O a la seu. És el nostre Big Man. Si la gent vol portar a la seu algun dubte així, a la Home, ja que van 100 persones, Vull dir que pot ser guapo. Són molt dubtes. Pot ser una bogeria. Doncs t'ho deixo tu, i tant. A veure què passarà avui. Quins nervis. Aquesta. Haig de llegir-la jo? Sí, ja és la tradició. Sempre em fan llegir, Mira, aquí em saluden a mi tot, Sempre van dir que estic prou, Home. Hola, Jordi i Gerard. Està bé. Toma, ja t'estic fotent el puesto, Potser no us ho creureu, però sempre tinc molt mala sort amb els jocs de taula. Hi ha molta gent així, sí. I és per això que no m'agraden. Hòstia, comencem molt malament. Sí, només li agrada guanyar. Sí, si llenço dalt... Bueno, tinc una mica és així, que el joc li agrada segons si guanya o no. Potser ho ha escrit... Potser és aquest? Mal entès, potser ara ho veurem. Si llenço daus, no em surt el número que vull. Amb cartes igual. El que va abans meu, la que agafa la que m'interessa. És cert, us ho prometo, és molt frustrant. Això ho diu així, Com ho puc fer perquè això no em passi? Elisabet Gràcia, Barcelona. O sigui, és Elisabet Gràcia, Barcelona. O sigui, és el lloc de Barcelona? És un cognom, diguem-ho així, no? Jo crec que és un cognom. Vale, doncs crec que tots ens hem trobat o tots tenim algú que sempre diu és que jo tinc molt mala sort. Aixecar la mà qui pensa que té molt mala sort. Hi ha algú que tingui molt mala sort. Aquí ja tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, de 20 o de 30. Exacte, Déu-n'hi-do. Llavors això ens dona pes avui a parlar de l'atzar, perquè l'atzar és un element molt important realment en els jocs de taula, és veritat, però no és l'únic element. Normalment no. Normalment no. Els de temptar la sort, la idea. De fet, ens agrada en general l'atzar, no? Aquests nervis, aquest neguit de, no sé, llenço un dau, he d'agafar una carta, a veure què passarà, no? Però hi ha un tipus de gent que no li agrada l'atzar, no? Llavors, una de les coses que volia posar és, tots coneixem el concepte atzar, però en jocs que vindria a ser això, l'imprevist que pot passar, el que no sabem, però hi ha un altre concepte que potser és com l'antagònic a l'atzar amb els jocs de taula, que és l'agència, que es diu. L'agència? L'agència vindria a ser la incidència que les meves decisions tenen en el joc, vale? Estratègia, una mica. Clar, pot ser amb estratègia, pot ser amb altres coses, perquè poden ser rols ocults, és a dir, és el que jo pinti alguna o no en aquesta partida. Decisions. Decisions que jo pugui prendre, vale? I són dos elements, com dic, l'atzar tothom coneix, l'agència potser no tant, no? I això ens serveix una mica com a excusa per parlar avui de dir, anem a posar-nos en l'extrem 100% atzar, 0% agència. És a dir, jo no pinto res, vale? L'oca. Exacte. L'oca és un joc així, l'oca és així. Tu no pintes res. Sí. De fet, hi ha molt debat entre gent que crea jocs de taula fent la broma de l'oca és un joc no és un joc. O no és un joc. M'aixequeu la mà qui pensi que l'oca no és un joc. Exacte. Són 3 només, Exacte, vull dir que és minoria. Hi havia més que pensen que tenen mala sort. Llavors és el punt, ostres, hi ha una sèrie de, no sé, jocs, entreteniments lúdics que tu no pintes res més enllà de, si posem l'exemple de l'oca, llançar els daus. I vinga. Hi ha més exemples, podríem dir, no sé, el bingo, o sigui, les loteries, aquestes coses, tu no pintes res. No pintes res. O sigui, pots guanyar, pots perdre, però tu ets allà un mer espectador. Tens raó, vale? Sí. I a partir d'aquí, la resta, diguem, de jocs van incorporant en mesura del possible, saps? Coses que tu puguis crear, o sigui, que la teva incidència, el que dèiem d'agència, que tu pintis alguna cosa, les decisions que jo prengui o que pugui prendre siguin més complexes o més senzilles, tinguin alguna incidència. De fet,
Jo fa temps, l'any passat vaig crear un prototip així, que en un concurs va quedar segon i tal, que era... Va quedar segon? El meu repte era... No, bueno, però... Que el tio ho deixa anar, saps? Però no. Però el meu repte era... T'has de fer valdre. No he vingut aquí a fotre'm. Explica'ls allò de l'Essen que va passar. A mi hi ha molta gent, tio, i s'ha d'explicar això. Vaig a treure pit, va. Va, treu pit, va. Fes el gallito, va. Soc un dels 3 únics autors de taula catalans que té un joc recomanat a l'Spiel de Jahres. Toma! Ah, sí, exacte. No tens una medalla de Màgic Andreu, perquè és moment de medalla de Màgic Andreu. Hi ha medalles, hi ha medalles. Home, això s'ha d'explicar. Això és els Oscars dels jocs de taula. Però bueno. Llavors, la idea era simplement com puc fer un passet més del joc de l'oca, de dir, hòstia, tenir daus i no sé què, i la idea era això, no? Perquè realment hi ha una mica aquesta gradació de quins elements puc introduir per jo fer, no? I ara portaré un parell d'exemples de coses, perquè tenim molt identificat els daus com a element d'atzar, vale? I ara us ensenyaré un parell de jocs molt xorres, bueno, un parell, un joc. No digui xorres, perquè clar, com que no és teu... No, exacte, havia posat de llonses, però no, sí. Hi ha jocs que, per exemple, intenten, aquest és un joc que es diu Plenus, però jo el tinc així, que intenten amb daus, sí, no em veig, que simplement tu llences daus, i a partir dels daus tu has de fer diferents coses. En aquest cas, hi ha molts d'aquest estil, no? Tu fas una tria, doncs jo trio el verd i el número 3, i a partir d'aquí tu prens la decisió de fer elements que tatxes i que no tatxes. I és simplement un element per dir, ostres, el dau el tenim etiquetat com a tema d'atzar, però realment hi ha jocs que encara que estiguin molt en aquesta línia entre més a l'atzar o no, que ja intenten introduir aquests temes d'estratègia, no? I aquí, aquest és un, però que són molts exemples. Un nom conegut d'aquest tipus de jocs. El Plenus, per exemple, és un que ha funcionat molt bé, i ara hi ha molts roll and writes, que es diu així, perdoneu. He fet un tecnicisme i he fet una pausa. Roll and write, en català, com seria? No ho sé, llançar el dau i escriure, tatxar. Hi ha molts jocs així que són tu llences el dau i segons el que passa en els daus, tu fas una acció. Que és una manera, el que et dic, mantenir el punt de l'atzar que ens agrada tant, que és de tirar coses, però alhora que hi hagi components d'estratègia i que la teva decisió tingui incidència. Avui aprendrem coses, Saps què diuen dels daus? Però és una cosa que em fa molta gràcia. Diuen que els daus no tenen memòria. Els daus no tenen memòria. No. I és veritat, tu tires un dau, et surt un 5, i el proper cop que et tornis a tirar pot tornar a sortir qualsevol. Ha sortit un altre 5? No té cap sentit. Sí, ha sortit. Acaba de sortir un altre 5. En canvi, és veritat que amb cartes tu pots agafar i pots tenir una baralla de 50 cartes, que et sortís el 5 o que no tinguis memòria? No, que tingués memòria, que al final en tingués. Bueno, però no té memòria en el sentit que no condiciona la jugada següent. En canvi, si tu agafes una baralla de cartes, encara que tinguis 50 o 100 cartes, si tu treus a l'as de bastos, a la següent poden sortir moltíssimes cartes, però a l'as de bastos no. A no ser que tornis a incorporar. És economista el tio, Els números els té, No, però és veritat, és una cosa es diu i és pur veritat. Estem movent una mica. Una altra cosa que volia avui és que sabeu que sempre porto un autor que ens parli per donar l'excusa de conèixer algun autor. Avui ens parlarà el Sergio Ortiz, que és un autor català de Molins de Rei, que de fet els següents convidats, entre alguns jocs que portaran algun seu de llançament. Sí, tot connecta, tot connecta. I he volgut parlar amb ell perquè ell té un joc que es diu Paradise, dice amb dice, com amb daus en anglès, que té molts daus. O sigui, crec que té 50 daus com a component. 50 daus. I és un joc que, sí, l'atzar té alguna cosa a veure, però no és l'únic. Hi ha una part estratègica, de que tu quina decisió, d'on fa. Llavors jo li he preguntat sincerament que m'expliqui una mica què pintava la decisió en el seu joc. I ara el sentirem? I ara parlarà. El sentirem? Sí. És molt fort, això. Tenim un nivell. A veure si l'Àlvaro vol. A veure. O si toquem així. Es connecten moltes coses de cop aquí, Exacte, hem fet un creuament de cables. Torna-la a ficar perquè no hem sentit al principi, Aviam. El meu joc Paradise té 50 daus i podem pensar que és un joc 100% atzarós, però no ho és, Al final sí que baixen d'una torre de manera aleatòria, en funció de la resta de persones, de com van jugant, però després ens hem d'adaptar i hem de fer una cosa molt més tàctica i hem de decidir quins daus escollim per intentar completar unes targetes i obtenir una sèrie de punts. La presa de decisions és molt important, no és agafar daus perquè sí, i si agafem els daus incorrectes possiblement guanyarem menys punts i per tant no guanyarem la partida.
Això no sé si és... Sergi, no tiris un pet després de... Això ha sortit en el directe, no? No ho sé. Primer que ens passa amb un convidat, Super centrat el tio, es tira un... Digues. Ja li direm que, home, que no són maneres. No són maneres de Que s'hagi presentar-se del en món lúdic. societat. No pot estar sèrio mai, No, és una manera de dir que realment, encara que hi hagi molts jocs que l'atzar té una incidència alta, sempre com a dissenyador, sempre com a jugadors, sempre volem que les nostres decisions tinguin alguna cosa a veure, no? Encara que l'Elisabet digui, hòstia, sempre tinc molt mala sort, no sé quin tipus de joc juga, però és probable que en molts jocs ella també tingui alguna incidència en el que passa, no? O que Antoni. Podem anar avançant amb aquesta línia. Hi ha molts jocs, i no he portat aquí, sinó simplement mostraré un parell més, no? O sigui, hi ha jocs com, per exemple, els de Mazmorreo, així de lluites, hi ha molts jocs que són en base de tirar daus. Però si jo m'imagino el Hero Quest, que jo jugava tant quan era més petit, tu prens decisions, et dius on vas, a on entres, a quines portes... I després sí que quan hi ha la lluita És sort. és una mica daus i tens sort, o el risc, no? Que tu podies... El risc potser podies fer menys, no? Però vull dir que hi ha una part de daus o no, no? Llavors, un altre exemple, ja sortint del tema daus, us volia portar... He portat només això, però volia parlar d'altres elements o components que també tenen una part d'atzar, no? I un, per exemple, podria ser el Carcassonne, no? Per anar amb un joc com clàssic i universal. Té incidència a Ja l'atzar? anem a fer una pregunta, Qui coneix el Carcassonne? Aixeca la mà, Carcassonne, gairebé tothom, aquí, Molt bé, Gairebé tothom. majoria. Doncs diria, l'atzar és important, sí, perquè al final tu no saps quina, no? Lloseta et tocarà, Quina lloseta et tocarà, i tu potser vols anar a fer castells i et surten camins, perquè això és un No hi ha manera clàssic, que surtin castells. i camins. Però clar, tu tens decisió. Tu pots decidir si poses el ninotet, si vas a camins, si vas a prats, si intentes juntar-te amb això. O sigui, la idea una mica és aquesta. Anant avançant, hi ha molts jocs que, malgrat que segueixi el component d'atzar, cada cop més, per dir-ho de manera, la teva decisió és el més important. Jo no crec que ningú acabi una partida del Carcassonne dient Quina mala sort. potser l'Elisabet. Però l'Elisabet sí. Hòstia, és que només m'han sortit camins i no he pogut fer res. Només Això m'han ho he sortit... sentit molt en el Catànio, Hi ha molta gent que en el Catan diu... Sempre hi ha una persona de les 4 que té una mala sort tremenda, No li sort res. O sempre li posen el lladre amb ell, o no em surt... Puc dir una cosa al Catan? Us regalo una cosa, un tip, val? Movem fitxa. Val? Que és, quan jugueu al Catan, si no us surt la tirada, endueu una fitxeta. El que sigui. Un cacauet, alguna que tingueu per casa. Val? Què vol dir si no us surt la tirada? Si no surt res a la tirada, es tiren els daus i no guanyes cap material, us endueu una fitxeta. I per cada punt que tingueu, per exemple, al principi comenceu amb 2 punts tothom, doncs cada 2 fitxetes és un recurs. D'aquesta manera la persona que està perdent no et frustres, no? Pot tenir una miqueta més de possibilitats de fer alguna cosa. Ja veureu, proveu, perquè així s'equilibra més i funciona molt bé. M'has entès o no? No m'has entès, Em fot una cara i dic, què collons? Ja t'ho explicaré després. Tu ets la que tens mala sort, doncs fes això. Fes això que tenia molt bé. Perdona, No, ens anem movent més, no? I aquí m'agradaria incorporar un concepte que és... Hi ha una sèrie de Concepte jugadors... nou, No. Tanto, concepte Exacte. nou. Hi ha una sèrie de jugadors que l'atzar no els agrada. És més, que directament volen jugar un tipus de jocs on l'atzar tingui la mínima incidència o que tu puguis controlar-la, per dir-ho manera. Hi ha un tipus de jocs que es diuen Eurogames, per dir-ho manera. Jocs europeus, no? Jocs europeus, seria traduir, que vindrien anant en aquesta direcció. I hi ha moltíssims, perquè el sector és molt gran, no? Però vull dir que jo diria que el mínim comú denominador vindria a ser aquesta voluntat de que la decisió del jugador sigui el que més incidència té en si la partida et va bé, et va mal. I, lògicament, tu pots decidir una estratègia i que no et surti bé, pots decidir una altra i que et vagi molt bé, vull dir, lògicament, això, que tu decideixis no és garantia de que surti bé. Després hi ha unes persones, Álvaro, estigues a punt per una música, hi ha unes persones que en aquest tipus de jocs europeus o jocs que s'ha de pensar més enllà, tenen paràlisis per anàlisis. I que tenim una gent que té un club que es diuen AP Team. Home. AP Team, i tenim una cançó. Vinga! A veure. Som la Patim. Vinga, va! Som l'AP Team! Ja està. Són els millors. I aquesta gent, t'ho juro, estan mitja hora per pensar la seva jugada. I es vanaglorien d'això, es vanaglorien, perquè estan... I diuen, he guanyat. Home, faltaria més. Has pensat cada jugada 10 anys. Faltaria més que no guanyis.
Doncs imagina't si un joc ja està pensat perquè pensis, està pensat perquè duri una hora i mitja, i tots són així, que se'n van a 3 o 4 hores. Sí. Va d'això. I ja això, vull dir, per mi No diré res més, era simplement anar fent com un recorregut així, que si ens en anem a l'extrem final, hi ha jocs tipus escacs o així, on ja no hi ha res a Pura l'atzar, estratègia. tot és el que tu facis, vale? I llavors jo el que Un volia... moment, Qui coneix els escacs? Tothom! En tenim un que coneix tothom. Està bé, Només falta. un mínim. Llavors és això, no? Simplement era poder respondre a l'Elisabet que al final no sé quin tipus de joc jugues, però... El que vagi al psicòleg. Jo el que li Hem de diria... prendre la frustració també, controlar-la. M'havia pensat com un tancament per ella. Vale. I dir-li, em volia dirigir la càmera... Fica-li a la seva càmera, Sí, Álvaro, quina la és? seva càmera, please. Molt a prop? Sí, vaig Ve-li allà, apropant, miro ve-li allà. apropant. Va, Sí, molt a poc llavors, apropant. Jo normalment em dirigeixo a les persones que fan la pregunta, però aquest cop em dirigiré als amics que juguen amb l'Elisabet. I els diré que li diguin que prou d'excuses, Prou. que som ja adults per dir que el gos m'ha menjat els deures, que la meva àvia s'ha mort, Més a prop, Álvaro. i que ho afronti, que aprengui, que es llegeixi les instruccions abans de jugar, que jugui més i que guanyi, i que s'ho passi bé, sobretot. Que s'ho passi bé! I ja està, això és el que volíem portar avui. Ens veiem a la Seu d'Urgell. Ens veiem d'aquí 5 dies. Ja arribes! Un aplaudiment per ell! Merci. Anem a continuar, hem après moltes cosetes ara. Ara anem a conèixer una gent que l'haurem d'aplaudir molt fort perquè us podeu anar preparant, perquè no venen o sigui, ara estem a Tona, no venen de Vic, no venen de Barcelona, que hi ha gent que ve de Barcelona. Aquí a vegades ve gent de Tarragona. Ha vingut gent de Tarragona, de Lleida, fins i tot. No. Aquesta gent venen de València i són Falomir Brothers, Falomir Juegos! Sandro. ¿Qué tal? Sandro. Muy buenas. En Sandro, Fernando, de Falomir Juegos. Com esteu? De categoría. Muy Esteu bé, no? Sí, Muy muy bien. bien. Ha sigut fàcil arribar fins a Tona? Heu tingut algun problema? Ninguno. Peatges? No. Ja no n'hi ha, eh? Hemos hecho un recorrido Ens además. hem alliberat, eh? Ojo, que a veces te distraen, ¿eh? Te mandan por abajo y ahí sí que te... Allà et foten canya, eh? Sí, i quan anem a la Seu d'Urgell ens fotran una hòstia. El túnel del Cadí, el túnel del Cadí val 14 euros. Hòstia. Això potser els de València no es fa tan mal, però un català... Ja t'ho dic. No. 14 euros anar, 14 euros tornar. Són 28 euros, eh? No te lo piensas. És un mal de Déu. Però bueno, ben contents. Com esteu? Muy bien. Muy bien. Com va la vida? Estem molt contents que hagueu vingut aquí, que estigueu aquí, i us vull fer una primera pregunta que faig a tothom. Aquesta la faig a tothom. Us la podeu haver estudiat, aquesta. Quines preguntes a les entrevistes us solen fer? Quina és la pregunta que més us fan? Si aneu a anàlisis paràlisis o aneu a qualsevol lloc, quina és la primera pregunta que us fan sempre? ¿Quién es Fernando? ¿Quién es Sandro? ¿Quién es Fernando? ¿Vale? Esa es una pregunta que nos hacen. ¿Quién a es veces. quién? ¿Quién es quién, no? Vamos con los Falomir Brothers, Falomir Brothers, Falomir Brothers. Al final dice, tío, para decir flicky flags, ¿sabes? Epi Blas. ¿Quién es quién? Va, tinc una pregunta aquí que va molt ben lligada amb això. Presenteu-vos una a l'altra. O sigui, tu presentes al teu germà i així us presenteu entre vosaltres. I la gent que us conegui. Ese es Fernando, que una vez me lo hizo. No, la parte de ventas, toda la parte de financiera, la dirección de la empresa por el camino a seguir, la lleva Sandro. Él es el que gestiona las ventas, el trato con el cliente, el que más se enfada, el que... ¡Oh! ¿Qué es? Després pots tu, després tu. Cuando las cosas no salen como tienen que salir. Com? Cuando las cosas no salen como tienen que salir. Cuando el S'enfada equipo... que moment normal enfadar-se. No. Normal, Sandro, és normal. Vale. No, sí. Él es Sandro. Ara fot-li tu. Es mi hermano Fernando, el responsable de marketing, gestión de producto, por eso tenemos tanto producto y tan bueno. Mira quina diferència, eh? Ah, espera, que ahora voy. A veure. Él es el que no se enfada. No t'enfades, tu. Un día se lo dijeron, oye, tú nunca te enfadas, ¿no? Y dije, ¿cómo? No, pero no, que va. Y gestiona toda la parte de producto, la parte de marketing, y no, se enfada cuando toca, pero como todos al final. Molt bé. I emocionalment com sou? Disfrutones. Volem conèixer les persones que porteu a dins. Nosotros nos lo pasamos bien. Els dos? Disfrutamos. Sí. Vale.
Al final, Perquè sou germans, no? tenemos Sí. hermanos, empresa familiar, trabajamos juntos, la paella el domingo juntos en casa de mi madre. Entonces al final, o te llevas bien, te lo pasas bien y disfrutas, o esto no... no va a quedar Sou ahí. valencians, Diumenge, paella. Sí. Va així, no? Està bé, un està bé. bàsic. Valencians com toca. Perfecte. Anem a fer una mica de preguntetes. Vale? Vosaltres avui ensenyareu uns quants jocs. M'heu dit que portàveu jocs. Sí. No? Alguna cosa teniu de Algo jocs. traemos. No? Al ser una editorial, segurament. Sí, también. I també tindrem unes preguntes que ha fet un guionista amb molt mala llet. Uy, qué bien. Però és bona persona, també. Però té mala llet. I després de cada joc, doncs, contestem unes preguntetes d'aquí. Vale? Va. A més, tenia aquí una pregunta. Això ja ho hem fet. Perfecte, anem molt bé, anem superbé. Heu portat alguna exclusiva que no hagueu portat a Madrid? No. Això m'agrada molt a Catalunya, això. Salvante. Un moment. És que- Ara, fica la sanitat un moment. Vosaltres dieu que sí. La gent no ho ha vist. Penseu que això no s'ha fet... O sigui, ho heu fet en castellà a Madrid, no? En català no s'ha presentat mai, que no? Un programa en català? Diem que sí, vale? Torna a ficar un moment. Perdó, és que m'he marejat un moment. Perdó. Heu portat algun joc exclusiva per aquí? Sí, home. Doncs ara començarem a parlar-ne. Hòstia, estic vermell i tot. Això volia preguntar-vos el tema... Això. Aquesta és la pregunta que us volia fer. Vosaltres vam fer una reunió cap al juny de l'any passat per parlar d'aquest programa. Quan això encara ni existia. No hi havia ni llums ni càmeres, era fum. Com és que vau decidir apostar per aquest programa? Hala. Porque nos encaja perfectamente. Es un programa que está hablando del juego. Nosotros fabricamos juegos. Juegos sencillos. Nosotros fabricamos juegos sencillos. Y encima, para todos los públicos, para esa gente que le gusta jugar, la gente que tiene que aprender a jugar. Nosotros, si estamos vendiendo, si fabricamos en nuestro catálogo, tienes desde el parchís, la oca, el bingo, todo eso, el ajedrez, las damas. La flota. Y todo eso. Todo. Entonces, claro, encaja muy bien este programa porque dices, oye, es que vamos a hablar de todo tipo de juegos para todo tipo de personas jugonas. Entonces, claro, decías, ostras, nos Encajaba. nos encaja. Y luego otra cosa importante, cada vez más estamos... Aún no hemos llegado a editar un juego en catalán, pero ya todos los juegos que podemos, las instrucciones sí que van en catalán. Entonces, para nosotros... O sea, dices, muchas veces nos volvemos locos con el tema de los idiomas y al final dices, oye, si aquí tenemos gente que le gusta leer las instrucciones, que el CatSuite, dice, oye, y podemos, lo hacemos. Ahí tenemos... Este año son 2 jueguecitos que bueno, ya llevan las instrucciones parte en catalán Toma ya. y poco a poco... Oh, no, tenemos uno, el manda huevo... No, El Bikini Dough. El Bikini Està Dough, editat al sí, 100%. sí, que fins i tot la portada està en català. Sí, Ahí tuvimos sí, que- porque es que las cartas al final son... Està molt sin bé, molt lenguaje. bé. Bueno, doncs, jo, personalment, i el nostre equip, us ho agraïm molt que recolzeu aquest programa. Gracias. Ara sí, anem a començar. Un joc, ensenyeu-vos un joc, va. Per començar, per obrir boca, va. Aviam què hi ha. M'han dit que potser alguna sorpresa per vosaltres, ja ho veurem. Per algú de vosaltres, no per tothom, A veure, què tenim aquí? Un party. Cine Party. Cine Party. Vale. Es un juego de cine en el que no tienes que saber de cine para jugar. Eso está No bien. es un trivial de cine, no hay que saber nada de cine para jugar. Simplemente se lanzan conceptos, ¿vale? Es un juego que lleva 8 minijuegos. Vale. Y luego son como los exámenes, son orales y escritos. Vale. ¿Vale? Entonces, depende de la carta que te salga, tienes que hablar o tienes que escribir, pero ojo, tienes que escribir con buena letra. Porque en el momento que tú escribes en la pizarrita el título de la película y lo enseñas y nadie lo entiende, Se acabó. no vale. Vale. Entonces tenemos juegos, entonces en las tarjetas van saliendo tarjetas aquí. Y mira, este está nuevo a estrenar. Ole. Està nou i tot, ¿Vale? Entonces, Com ens agrada obrir jocs nous, que sí? És un plaer, entonces aquí te pide, oye, di 2 números de 1 a 5. El 3. ¿Y él? Dos números. El 3 i el 4. Ascensor 3 y 4. i bebé. Vale, dime una película en la que esté relacionada ascensor y bebé. Ascensor i bebé. Bebé, yo lo tengo claro. A bebé jefazo. Molt bé. Però hi ha un ascensor?
Seguro que sí. Sí, ahora es eso. Yo, como soy de los 80, me iba, mira quién habla, pero me vale bien. ¿Vale? Pues es esto. Entonces, aquí van saliendo, son todas las tarjetas, llevan cinco conceptos, Vale. que mezclándolos entre sí, pues tienes que decir película. Entonces, gasolinera i bebé, tío, pues no Gasolina i sé. bebé, hòstia. Pero bueno, Pinta molt malament, aquesta. bebé jefazo, que también seguro que sale. L'havia abandonat, ¿Vale? Son minijuegos que vas teniendo dentro, pues puedes retar a una persona, pues... Mímica, suposo, també, potser, no? No es fa mímica? No. Ah, mira. Aquí tienes que escribir, o sea... Pocs tienes parties no es fa mímica, eh? Sí, es un recurso muy fácil, ¿no? Sí, sí. Entonces, aquí lo que se trata es decir nombres de películas, Molt bé. que luego lo puedes ampliar con series y todo lo que veas en televisión. Sí, però l'altre dia em van demanar quina és la teva pel·lícula preferida. I si t'han menjat al cap amb Netflix i tot això, que és tot... Vinga, no pares de veure sèries i tal, i pel·lis, que no li sabia dir. Teniu una pel·li preferida? Yo la tenía hace tiempo y la mantengo. Quin és? El sexto sentido. Sexto sentido. Mira, bona. Pero Bona, he visto aquesta luego és bona. muchas que me han gustado mucho, pero... Però aquesta como va aquella tocar, no? Sí. I tu, Fernando, què? No, és que No, no, costa, eh? tengo ninguna... I un joc de taula, mira, això és bona aquesta també. I un joc de taula que us endaríeu a una illa deserta? En plan, aquell joc i prou. ¿Trabajo a una isla desierta? Treballes a una illa deserta? No, si quieres que me lleve trabajo. No, pero nosotros, para juego, realmente digo... Los protos. Ja no t'agrada jugar? Sí que me gusta. Vale. Me gusta. Este fin de semana lo podrás ver en directo. Sí, jugando jugarem ahí. algun joc? Sí. Cap de setmana? Vinga, va. Perfecte. Què més? Digues. Perdó. Seguimos con más. Y al final estos juegos lo bueno que tienen son rápidos. Vinga, va. Pues fem el següent i després farem una pregunteta, que la gent us vol conèixer. A veure, aquest és nou, no? També? Sortit del forn, no? Sí. Asalto al Castillo. Todos nuevos. Us sona d'algú, això? Sí, eh? Es nuevo. Aquest és nou. Aquest també, no? Sí, Aquí todos. Exclusives. Todos novedades. Exclusives per què? Este juego es de Javier Martínez y este también, ilustrado por Isaac Murgadella, y este lo ha ilustrado Lauriel. Molt xulo, Esto eh? viene de un cómic, Asalto al Castillo. El juego está basado en un cómic, ¿vale? De Lauriel, y nosotros nos hemos dado cuenta ahora en la feria de Interocio el éxito que tiene. O sea, la gente llegaba y... Asalto al Castillo, ya te lo explico, me da igual, colecciono los cómics de Lauriel, Y colecciono orgullo, otros productos. Sí. Así, ¿eh? Ah, Trajimos pocos, pero los pocos que trajimos, unos 30 o 40 juegos, volaron. Uau. Sí, la verdad es que... O sigui, la gent segueix molt també a la il·lustradora, suposo, Sí. Y aquí lo que tenemos es un juego del pues, típico juego de no? buscar, Oh, ¿vale? boníssim. Cada persona va a tener 2 tableros Quina bogeria. Mira. que te dan pues cuatro mundos, que al final son todos juntos, es una historia. Podem jugar? Sí. Vinga, va. Además, como jugar es fácil, Vale. saco una tarjeta y hay que buscarlo. Vale, No hay- provem-ho. Pero empieza por estos. Es fácil. Algun de més fàcil? Hi ha algun Sí, de més ese fàcil? es el más sencillo. Aquest és el més fàcil? El poblado, sí. Aquest? Doncs fem aquest. Fem aquest. Sí. Vale. Si no... Va estar bé aquest. Zaja la cazadora, búscala. Zaja la cazadora. Ah, vale. Aquesta! El puc tatxar? Puc fer així? Ullo. Heavy, tu. Ella no es. Això és aquesta, no? Ah, però és diferent. Però és la mateixa, no? No és la misma? Sí. És aquesta, no? Puede estar en diferentes, vale, sí. Ah, però hi ha diferents tipus o Puede només hi ha estar una? en diferentes posiciones. Este Ah, es vale, personaje único y puede estar en diferentes posiciones. No, ha sigut rapidíssim. Un altre, va, un altre. Vale. Perdoneu, m'ho estic passant bé, un moment. Ara paro de passar-m'ho bé. Un ratolí, 5 ratolí. hòstia. 5. Ah, 5? 5. Vale. Uno, no tornis a dir 5, que si no m'animo. Aviam. 1, 2, 2, 3... collons, m'has fotut ara, eh? Ara no, Igual si le estic das la patint, vuelta, le das la vuelta. Aquí? va, sí, seguro que- també s'ha de fer aquí? No, se hace solo en un tablero. A un tablero solo, a veure. Sí. Poseu-vos d'acord, hermanos, eh? A veure. Ah, tu també estàs jugant? claro. Yo sé dónde está. 4? Ah, tu ja saps on són? Ay, Ai, mira, 5, 6. Vamos! Sí, sí. Ja l'has trobat, també? No, muy bien. me gusta. Ara està començant a patir, eh? I es pot borrar... Ah, molt bé, això. Sí. Hòstia, això, buscant de igual i podent tatxar, també està guapo, eh? Està guapo, això. Vale, molt bé. En este juego siempre el problema que existe en este tipo de juegos es la rejugabilidad, que eso a veces se complica. Aquí lo que hemos metido es un taco de cartas así de gordos Gegant. para dar,
Y luego también empezamos a meter los conceptos como que empiece por la letra A, que empiece por la letra B. Pasamos de buscar un martillo rojo a buscar 5 herramientas para darle más. Pero luego a mí lo que más me ha gustado que ha hecho el autor, que ha empezado a meterle, vamos a jugar con las emociones. Entonces es cuando empiezas a buscar a alguien que esté enfadado, busca a alguien que esté triste, alguien contento. ¿Qué conseguimos con esto? Deixa'm fer un d'aquests. ¿Qué conseguimos con esto? Identificar las emociones y diferenciarlas. Entonces, claro, aparte del juego, que sabemos que funciona, que está muy bien, también metemos ese concepto más abstracto, que bueno, pues al final vamos a saber entender muchas veces las emociones que tanto a veces hay adultos... Això per aprenentatge psicològic amb la canalla, fins i tot, no? Pot ser genial. Digue'm una emoció. Alegría. I aquesta? Vamos a decir otra. Ja està? 5. Ah, 5. Claro. 2, 3, Eso no pongas fácil, 16. 4, 5, 16. Hòstia, tío. Venga, aquí lo has marcado. Es un demonio. Sí, pero parece que está contento. Pero otra cosa que nos ha explicado, que muchas veces, no está dependiendo de tu estado de ánimo, vas a ver. Tú ahora estás contento, tú estás alegre. Sí. Pero si estás triste o estás enfadado, igual lo ves enfadado. Ah, entonces, ja posa-li un zoom fortíssim aquí. En aquí. Ja, fortíssim. Això. Mira que fort. Mira que guapo. Vale. Jo lo veo ara, com està aquest tio? Perquè si el veieu enfadat o trist, us volem de fer una abraçada. Oh, va deixar una mica, no, també? Jo el veig content, però sí que és veritat que com que és un dimoni, a més, pot estar allà, que te mato! Sí. Perfecte, molt guai, molt guai. Vale. Una pregunteta us ve ara, Ara us ve pregunta. Ara no esteu tan còmodes aquí, Ara ve una cosa que no us espereu, Agafen una i la llegeixo jo. Vinga, aquesta? Fernando. Mira, veus? Esta és forta. L'error d'impremta. Home, mira. I ja comença a tremolar les coses, No. Quin ha estat l'error d'impremta més bèstia que heu hagut d'arreglar corrents? Tipus una carta en coreà enmig d'un lloc en català? No. Lo último que nos ha pasado es... Ha passat alguna cosa, Sí. Además con Sergio Ortiz. El juego que tenemos con Sergio Ortiz. Tot està connectat avui, Tot connecta. Sudor frío. Nos llegan los juegos porque nosotros cuando hacemos una fabricación es la prueba de preproducción y la prueba de producción. Ja m'expliquen això? Com va ser? Antes de empezar a fabricar y una vez ha terminado la fabricación, antes de embarcar, porque al final todo esto lo fabricamos en China, nos mandan una prova. Nos mandan una prueba para que esté todo ok y ver que está. I aquesta ve en barco o ve en avió, aquesta? Normalmente viene en barco, aunque hemos tenido que adelantar. Sí, Para estas ferias hemos tenido que adelantar algunos por avión. Entonces, nos llegan las muestras, se las mando al autor, a Sergio Ortiz, le mando, ya está todo aquí y tal, y ya coge el juego, pum, me manda la foto, la trasera del juego, donde iba el temporizador, Sí. hay un espacio en blanco, no hay temporizador. De hecho, El tens aquí? ese temporizador. Ah, vale, aquí sí que està bé, Sí. Aquí està correcte, ja. No sé si es veu o vols que ho fiqui aquí, no, Álvaro? Aquí, aquest d'aquí estava en blanco. Sí, claro. Però el de veritat, el de dins, el de dins. No, Aquest espai aquí d'aquí. no había nada, ese espacio en blanco. Entonces, cuando llega Sergio, que ha hecho toda la dirección de arte, lo ha hecho tal, lo primero que ha hecho es, tío, ¿Por qué? que no está y lo coge y digo, ¿Qué ha passat? ¿dónde está? Sí, eso ha sido lo último que me ha pasado más fuerte. Entonces, siempre, al final... Pero en la prueba de preproducción. Vale. Por lo menos. Sí. Vienen Pero ahora mandarle al todos- autor esa prueba casi me da... No, un- claro, casi- el autor. Pero bueno, hay otros juegos como que en vez de poner pegajoso pone... Pagajoso. Sí, algo... Sí. Pot ser. Erratas tenemos unas cuantas. por ahí. Detallets, però això és detallets petits, no passa res. Pagajoso no existeix, per tant no passa res. Aquest el que Sí, el podem parlar ja, no? Sí, Ah, pues mira, aprovechamos mira, aprofitem. y lo vemos. Vinga, explica'm. Camuflarte, un juego en el que vamos a esconder nuestros... O sea, tenemos un icono y tenemos que dibujar sobre ese icono para esconderlo. Vale. Ah, val. Aquí que tenemos... Podem jugar aquest? Sí. Vale. Todos los juegos que Estoy pasando, güey. sacamos tipo party, Sí. ¿vale? Lo que hacemos es intentar que sean para el máximo jugadores posible. Aquí hemos metido 8 pizarras, cada pizarrita de su formita, su... Toma ja. Tenemos el temporizador, Mira, que aquí ho fica, Tenemos- Aquí fica bé, sí, ahí se ve, los rotuladores, borrador. Aquest no fa... Es que hay que ponerle... A veure, s'ha de posar piles, no? Un poco. Vale. I després fa sorolls i coses.
Va marcando el tiempo. Va. Son más o menos 30 segundos que va tic-tac, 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 tic-tac. Ui, espera't. Obrim o què? Ah, no. Como no tengo una pila, ¿no? Sí, Entonces, faltaria un tornavís. Sí, obrirem. Sí, tenim una producció de l'hòstia, veuràs. L'Àlvaro està corrent. Aquesta és la nostra producció. És un tornavís molt petit, vale? D'estrella. Molt petit. Perdó. tenemos estos iconos. Sí. Entonces, se reparten en secreto las tarjetas. Toma. Això és un martell, Això. Vale, cap aquí. Y pilas. Les piles també, petites. Triple A. Les piles estan més a prop. Si vols pots anar explicant, Fernando? Sí, Explica. Jo vaig fent Entonces, feina. Tenemos, pues que hasta que no arranque el reloj. El temporitzador. I ara piles, aquestes són grans. Sí, aquestes són grans. Petites! Dos. En tens aquí davant. Aquí davant de les altres piles, vull dir, darrere. Davant meu, a darrere teu. És un programa distret, no? Us esteu passant bé? Esteu passant bé? Vale, perfecte. És que així ho veiem tota... No, me va bien porque vamos a ver si funciona el reloj. Sí. Hablando de ratas. Pot ser que no Un funcioni. momentito tenso. No, porque se me Ho olvidó. faré molt a poc. Digo, la producción ya está en el barco. Digo, pues ya no lo pruebo, porque total. La vaig a posar a l'última, Voy a ello. S'ha d'encendre, no? Va. Sí. 30 segons. Se sent o no se sent? Fortíssim, Va. A dibujar. A dibujar! Hostia, ¿pero qué? ¿Habéis repartido? No, ¿Qué vas a dibujar? cada uno tenéis una tarjeta en secreto. Sí, ¿en secreto qué? No, y uno de estos iconos tienes que dibujarlo. Ah, un d'aquests, vale. ¿Vale? No. Ocultarlo dentro del dibujo. Cabrones. Ai, quins nervis! Ai! ¿Ho fan mirar o no? No. Si ahora cuando cambiaremos, Canviaremos. claro, y yo te dibujaré en tu pizarra y mi hermano en la mía y tú en la de mi hermano. Vale, pues- El mismo icono, siempre. Val, intentant endevinar el mateix. ¿Vale? Vale. Vale. Què fas, tu? Què fas? Toma. Vale. I ara el mateix. Està guapíssim. I quin era el que havia fet jo? Ah, sí. ¿Lo tienes al revés? Madre mía. Ah, no, l'he liat. Creo que l'he liat, Ya lo sé. Si no te lo he explicado todavía cómo se juega. L'he liat. Habéis empezado muy Veient el rápido. seu, crec que l'he liat, Vale. Bueno, ja estic, Pero me vale. Ja està, ja està. Dame. A veure, un moment, Fernando, un segon, Sembla un tren, Ah, vale. Coño. Vale, va. Ara ho he fet millor, Ja estic. ya no. Ya sé por dónde Potser vas. no ho torno a fer bé, no? O què? Hi ha alguna cosa que no estic fent bé, Fernando? Sí, yo tampoco. Hi ha alguna Y yo cosa sé que- jugar. I tu saps jugar. Esto m'agrada, A veure, ja. Me vale. Estic veient pistes. Vale, ja està? El segon. Ja està, no? Sí, sí. Ah, sí, aquest és el meu. Ahora me das tu tarjeta. Vale, tu vale, tarjeta. Dame tu tarjeta. Tarjeta de l'hormiguero. ¿Vale? Esta la quitamos. Va. Salut. Ahora hay que buscar de estos iconos 3 que están dibujados en la pizarra. Como por ejemplo. Yo- Joder, macho. La peor. Què ha passat? He jugado mucho. Què ha passat? Tu saps què ha passat, no? Entonces yo voy a encontrar los iconos. Por ejemplo, veo que alguien ha dibujado una maleta. La maleta? ¿Vale? ¿Ves? Esa maletita que está aquí, ese es icono. Ah, has de fer coses... Ah, ja l'he liat. Veo que alguien ha molt. dibujado para el chupa chup este, ¿no? Sí, una lupa, però sí. Bueno. Ya, ¿eh? Entonces, yo dibujo aquí los iconos que he visto. Va, i tu ja saps el teu. Claro, yo sé cuál es el mío, no lo voy a dibujar. Ja hi ha el teu... Entonces, quien mejor esconde su icono y quien más iconos ve, Sí, és el que guanya. No? es el que gana. I pots jugar fins a 8 persones, Sí. Ah, ja sé quin és! La clau, l'altre és la clau. Calla, que no lo había visto. Ah, no diguis, no miris. Ah, sí, sí que lo había visto. ¿No has visto el tuyo? ¿No has visto el tuyo? No he vist el meu, no he vist el meu. ¿No lo ves? No li diguis, Fernando, que és el teu germà, però no li diguis, Ya no va. Ahora son 60 segundos, hay que cambiarlo. Ja no va. Hòstia. Es que no has puesto la tapa. Ah, no, clar, espera't.
Hòstia, macho, para no verlo. Ah, no, ja està. Que li estem fotent unes hòsties i he vist sortir la pila. Puede pasar. Bueno, tanco, Ja t'he visto, Jordi. Ja m'has vist, m'has pillado? Vale, he guanyat tots, ja està. Jo no. Jo no sé quin era el teu. Ja. Jo no sé. Ah, la maleta, l'altre és la maleta, que m'has dit tu. Era una maleta el teu? El meu sí. I el teu era una clau? Sí. Està guai. És xulo, i aquest joc jo crec que com més gent, no? Més guai és, no? Si ets unes 6 persones, una cosa així, deu ser molt top. Molt bé. El joc dels disbarats seria això. És un joc del telèfon, no? Com el joc del telèfon, però amb dibuix. Molt guai. Vale, molt bé. Doncs una pregunteta. Va, Fernando, agafa una pregunta. Ahí. Aquesta? La grossa. Vale. Vida de somni o malson? Això és el títol. Treballar a Falomir Juegos és realment jugar tot el dia? O és més fer excels interminables, barallar-se amb les duanes per contenidors perduts al mig de l'oceà? Què hi ha més? Què hi ha més? Jugamos bastante. Quina enveja, Jugamos bastante. Quina enveja, sí. I el de l'oceà no us ha passat algun contenidor, allò que dius, me cago en la mar? Bueno, después de tantos años nos ha pasado de todo. Clar, quants anys fa que esteu en Falomir Juegos? Nosotros. Quants anys fa que existeix Falomir Juegos? Anem per aquí primer. Anem al context inicial. Anem abans de tot. Desde el 45. Des del 81 hacemos. Però quants este anys año. teniu? Nosotros no. Empresilla familiar. Empresa familiar. Empezó nuestro abuelo, Vale. ¿vale? Pues un pequeño taller ahí en un barrio de Valencia, pues al final un poquito, todo de manera muy artesanal. O sea, juguetes de madera, latón, de la época, pues típico posguerra, difíciles. Luego nuestro padre con sus hermanos ya empezaron con la innovación, entonces empezó el mundo del plástico, ¿no? Vale. Desarrollaron moldes de plástico, pues empezaron con, pues típico, de los primeros juegos de mesa, porque antes hacían muchos también juegos como un poco deportivos, ¿no? Hula hoop, unos dardos. Vale. O sigui, jocs ja de joguet gairebé, no? Y los dardos eran, que tenemos alguno guardado, dardos de... Aquests ben parits, de que ferro. s'atraviessen, eh? Sí, eh? Sí, que eso... I això no en veneu encara? Per tenir algun dia aquí, No. en tenim cap al públic? No, és broma, no. No, mi padre empezó, pues, ¿qué empezarían? Al final de los 70, 80 es cuando empezaron ya con todo el tema de los juegos de mesa. Y nosotros, yo empecé en 2005, él empezó en 2008, y claro, nosotros venimos de una empresa muy tradicional de juegos de mesa muy clásicos. Com quins noms diries? Parchís, bingo, rooming... La oca. La oca. Por detrás del parchís. Bona pregunta. ¿Es juego o no es juego? És una bona pregunta en un bon moment. La oca, per vosaltres dos, és un joc de taula? O sigui, és un joc o no és un joc? ¿Entretiene? ¿Entretienes? ¿Disfrutas? Sí. ¿Que tú tomes decisiones o no? Tal. No, Pero yo lo eso ya- vendo... No, al final Es un juego, es un juego. És un juego, eh? És un juego. Ho deixem així. Sí. Ho fem... és un juego, no? És caballero. Vale. El debate es amplio. Sí, Però nuestra podríem opinió és un juego. podríem estar un rato, aquí serà un lloc on tenim discrepàncies. Sí, no, seguro. Eso es bueno. Està bé, no passa res. No passa res. I bueno, tots aquests jocs que hem jugat algun cop aquí un dir les flotes, hem jugat al Jenga, no? Estil Jenga, sí. no? Jocs d'aquest estil clàssics, el Qui Esquí, no? Tot aquest tipus. I el bingo. I el bingo. Que l'hòstia, el bingo, no? El bingo, de fet, el bingo el farem la setmana que ve al Festival del Joc del Pirineu, que també ens hi veurem allà. I la gent podrà guanyar alguna cosa molt guapa que està aquí sota. Lo hemos visto. L'has vist, no? I després vosaltres veu arribar això, el 2005 i 2008. Claro. Y nosotros ya empezamos a detectar que, ostras, muy bien, todo muy bien, muy bonito, pero con los juegos clásicos al final queda un poco... No tenemos producto propio, vemos que esto no acaba de funcionar. Entonces es cuando decimos, oye, ¿por qué no empezamos a editar juegos de mesa de verdad? Digamos, o sea, buscamos autor, buscamos ilustrador y ya empezamos nosotros simplemente a lo que son, a llevar lo que es la edición del juego. Val. Us I, vau fotre un bon ostres, embolic, no? Un bon embolic. Sí, además aquí muy agradecido sobre todo a Inma Gallardo, que es, digamos, la que nos abrió un poquito, la que nos empezamos a trabajar con ella. Bueno, nuestro primer juego. A quin any estem parlant d'això? Esto es el 19. 2019. 19. Estic fent una mica de periodista, si us fixeu. Sí, arrancamos en 2019
y justo cuando empezamos, que compramos las banderitas y todo para empezar a ir a los festivales, Va a passar algo, no? ¡pam! Algo va a passar, A casa no? todo. Sí, pandemia. Y nada, empezamos a editar juegos y al final era un poco... Deve ser un bon buscar- moment, però. O sigui, que devíeu vendre molts jocs en la pandèmia. Bueno, pero devíeu notar un pic, no? muchos parchis. Parchís y oca, parchís y Bueno, oca, pues parchís y oca. està bé, no? Que surtin. No. Ahí, Sí, sí, además, no. ahí, ¿ves? En este caso, nuestro tío, que es el único que podía ir a la empresa, es el que. Porque ahí eran todo lo que tenía venta online, todo el que podía vender online, Sí. se le podía servir. Va. Y el Va. único que podía ir a la empresa era mi tío, que era. Que està allà al costat, Sí, sí, que ho tenia Sí, sí, prou, sí, no? estava I va fer cerquita. una de paquets que flipes, no? Todos. sí. Todos. Oye, que no me quedan. Un parchís. santo, un santo. sí. I quants paquets, més o menys? Buah, ni idea. ¿Ventas? No lo Ventas. sé. No, paquetes así, a grosso modo, no sabría decirte, pero bueno, la facturación fue muy buena ese año. Estuvo bien. No, jo bien. crec que aquesta gent, hi ha una tensió, jo ho noto, els conec una mica, més o menys. Es que paquetes en sí, pues es que aquí hablamos de palets, de... Claro, que iban camiones. No... Quants palets? Camiones, o sea, Camiones, ¿cuántos camiones? ¿Cuántos trailers? 200.000, no. es ¡200.000! no, estoy intentando ¿Cuántos calcular Porsche? ¿Cuántos Porsche? 911. Joder. No, que va. Ojalá, pero porque Yo el vamos. mío no lo he visto. No l'has vist? no, Els té no, tot no. ell, els té tot ell. Ah, És el vale. que porta la tema El que economia i, clar, s'estan pagant coses. No, pero bien. Va, en ese i sentido. a partir d'aquí heu canviat, no?, el joc més modern, que se'n diu, Sí. no? I ja esteu cap aquí, a tope, ara. Pero siempre manteniendo una línea como muy introductoria al juego de mesa. O Però sea, deixareu els clàssics o seguiran amb vosaltres? siguen. Seguiran. Sí, no, sí, no, guai. Home, sí, aquests, no? Jo crec que són jugassos, els clàssics. No, al final... Bueno, tenemos- Jugar un dia a la flota és divertidíssim. Sí, no, y al final es abierto a todo el público, al final. Ahí es por donde entra un poco la gente. Total. Y luego dar el saltito al resto de... Aquí estem, de aquí abanic. estem. Ahí estamos. Total. Molt bé. Pregunteta més. I després un joc. Vinga. Estem bé? Després podríem fer alguna amb ells, no? Perquè Sí, intentem guanyar un joc o què? Teníem una cosa allà preparada, Sí. divertidota, no? Va. Doncs fem això, mira, fem el planning, ¿vale? Perquè Cuéntame. estiguem tots connectats. Va. Escolteu-me bé perquè anirà així la cosa. Pregunta, superinteressant, molt heavy, un o dos jocs, trieu vosaltres de presentació el que vulgueu, i prova. Vale? Ara ve la pregunta. Digital contra cartró. D'aquí 20 anys seguirem tirant daus de plàstic o ens connectarem un cable al cervell per jugar una partida? Dados. Això, no? Sí. Tangible, no? Sí. Toca, está con gente, júntate. Feo. Sí, no? 100%. Sí, Seguro. nosotros optamos por lo físico. Muchas veces sí, la tecnología avanza, tienes muchas aplicaciones que te pueden ayudar a jugar a juegos de mesa, pero para mí, para mi gusto, para nuestro nivel y lo que estamos editando y lo que queremos, la línea que queremos seguir, el juego de mesa físico, el juego de mesa en una mesa con gente. Jo crec que, l'altre dia em sembla que ho hem comentat no sé aquí en el programa, jo crec que això és el futur. És raro, dir això, perquè això és el present. No. Però No. jo crec que ens estem adonant que el mòbil hem de començar-lo a deixar una miqueta més. Tots ens estem adonant d'això, no? I això és una bona escapatòria. I connectar-nos amb els amics, amb la família, crec que això és el futur. Cada vez más se nota, la gente está buscando una alternativa al móvil, sobre todo en edades tempranas, cuando con nenes 3, 5, 8 añitos, al final, tanto móvil, intentamos buscar esa separación y decir, oye, pues el juego de mesa, estos juegos de mesa, al final, que son rápidos, fáciles o sea, rápidos de explicar y rápidos de jugar también, porque tú la atención de un niño o una niña de 5 años... Es flash. Sí. Entonces, una partida que sabes que vas a durar 3, 5 minutos la partida, incluso tenemos juegos de 1 minuto de la partida, es lo que buscas, intentar que antes de cenar, pues una partida. Va, fem una cosa. A jugar, ya no es que sea un juego de mesa, sino juega, diviértete, veo. Fem-los vale. una proposta, Fernando i Sandro. En aquesta gent que tenen els nanos amb la pantalla durant tot el dia, què els hi podríem recomanar? Quins dos jocs els hi recomaneu perquè juguessin amb la canalla o que els nanos juguessin ells sols? Que també és el que es busca, segurament, no? Que juguin. Però que no sigui una pantalla. Un joc això d'1 minut.
Esqueleto, calavera, diablito. Escalera, Esqueleto, caca, culo, pedo, pis. sí. Pues És la, el mateix, la però- versión sí. de esqueleto, calavera, diablito. Vale, o sigui, anar tirant cartes, És un anar dient juego els fàcil noms. de- Rápido, sencillo, un minuto antes de cenar. Pam, pam, pam. Perfecte. Mira, ja teniu una opció per deixar una miqueta a la pantalla. Està guai, està guai. Ara, l'escaleta diu que toca un o dos jocs. Jo sóc molt... Saps? Muy bien. Palabria. Palabria. De Sergio Ortiz también. Va, mira. Vamos a parecer. Hemos dado 2 juegos de Javier Martínez, pues ahora 2 de Sergio Ortiz. Toma ja. ¿Vale? Em sembla que en Sergio Ortiz el tenim a... Estava mirant el programa. Está por ahí, sí. Este es un juego de palabras Sí. para descomponer palabras, letras, Vale. que se complica. O sigui, Hòstia, sí, complicat. agafes i les descompons. Tenemos 8 tableros y luego tenemos también el noveno tablero. Sí? Te lo he dado a ti. És d'aquest. Es el modo solitario. Ah, val. ¿vale? Ah, pots jugar tu Al sol. final, Sí. todo el mundo que le gusta las sopas de letras, los crucigramas, Sí? incluso los sudokus, Hi ha gent que sí que li agrada, ¿vale? Es la idea de este juego, ¿vale? Perfecto. Lo que tenemos son diferentes cartas que tenemos palabras fáciles, medias y difíciles. Entonces, se coge una palabra que tiene 7 letras y se pone arriba. Entonces, esa palabra la tenemos que descomponer, usar esas mismas letras para formar nuevas palabras. Vale. Pero si no usas una de las letras, Sí. ¿vale? Intenta. Sale tientan. Val. Entonces tú sigues poniendo palabras cada vez más cortas. Va. Porque letra que no usas, letra que pierdes. Penalització. Exacto. ¿Vale? Y al final, aquí en este juego todo puntúa. Quien escribe la palabra más larga, puntos. Quien escribe la palabra más cercana a la A, punto. Si usas la misma letra en la casilla de arriba y en la casilla de abajo, puntos. ¿Vale? El que usa más vocales, puntos. Luego, en todos los cuadraditos amarillos, Sí? los escribes aquí y formas una palabra nueva. Més punts. La ronda final. Puntos. Y al final, en la fase 1, más la segunda ronda, más la tercera ronda, quien más puntos tiene, gana. Guanya. Jo aquest us diré que no hi juguem, perquè jo soc molt dolent amb les paraules. Me alegro, me alegro. Tu també, no? porque yo Tu també, no? Estamos de acuerdo. Estem d'acord, estem d'acord. Anem al següent joc. Aquí con Sergio decía, Però hi ha gent que això li agrada No, i li però encanta. sí, no, sí, lo sí, hemos hay un comprobado, público ¿eh? brutal. Tiene público. Tinc allà una persona d'allà que, bueno, que ens rebentaria tot. Sí, sí, sí. Val. Anem al següent. Home, que cuqui, no? Estem d'acord, no? Estem d'acord. Tothom li desprèn això, no? I l'heu fet que sigui una O. Es una croqueta. És una croqueta? Es una croqueta. Sembla una patata d'olot, eh? Sí. Nos hemos juntado un poco con... Este chico tiene 3 restaurantes, ¿vale? Que se Va. llama solo de croquetas. Y solo sirven croquetas. De todos los sabores. Croquetamente. De todos los sabores. O sea, tienes croqueta de cachopo, la de chipirones, de jamón, de postre. ¿Y això on estan? Estos tienen 3 restaurantes en Madrid. Madrid, haurem Vale. d'anar allà, haurem Y en d'anar. el Corte Inglés también venden. A Madrid també. Venden la- Ah, No, en el vale, Corte vale, Inglés vale, venden- vale. Li venen les croquetes Vale. allà. Viendo las croquetas en el congelado. Ui, doncs. Y al final, dijimos, pues lo metemos hacemos un peluchito croqueta. Que xulo. Pues, llama la atención. Y redondo guay, y- porque sus croquetas son redondas. Ah, sí, les fa redondes? Grosses, d'aquelles gordes. Sí. No, de todo, tiene Sí. un surtido. N'hi diem bombes aquí, no? Aquestes així rodones. Ah, què anava a No dir-vos? sé, no, a ver si luego vais y os decepcionáis. Com arribeu a fer aquestes coses tan guais? O sigui, com s'arriba a fer això tan maco? Però si algun dia vull fer un peluix, a qui ets de trucar per anar a això? Nosotros al final, lo que más nos gusta a nosotros es, vale, tenemos el juego es divertido porque nosotros probamos el juego, viene el autor con el prototipo, pum, oye, yo me lo he pasado bien, tú te lo has pasado bien, nos hemos divertido, sí. Mola. Vale. ¿Se parece a alguno que haya por ahí? No, vale. También es un paso importante. Important. ¿Vale? Y luego dices, hostia, ¿qué podemos hacer? Todo esto empezó con con el mandahuevos. Mandahuevos. O sea, no hay huevos, a meter en un huevo, digo que no. Hicimos el Nos huevo. vamos calentando, nos Entonces, vamos calentando. Vamos haciendo cajitas Claro. de lata y también buscas un poco el diferenciarte, de salir un poco de la estantería, caixas, llamar la atención. ¿Por qué? Porque nosotros en la parte de la venta sí que tenemos mucho la entrada en lo que es la juguetería o la entrada en la tienda especializada. Entonces, claro, muchas veces los dos mundos a veces pues, son complicados de mantener a la vez. Entonces, lo que intentas siempre es llamar un poquito la atención.
Entonces, pues esta colección de juegos que vienen con su expositor, en este caso pues van 6 croquetitas en tirereta, pues no sé. Home, ja has vist que la gent el que ha fet és vull dir que això ja... Sí. Y aquí pues, o sea, no sabíamos cómo hacerlo, la caja redonda, no sé qué, y al final pues no sé quién dijo, oye, ¿y si lo metemos en un peluche? Y digo, claro, como somos fabricantes de peluches también, que en la vida, tal. Y bueno, pues al final, pues tantos años viajando, tantos años conociendo gente, que sí que teníamos el contacto de un fabricante de peluches que sabíamos que era bueno, muy bueno, pues hablamos con él y digo, oye, quiero que me hagas un peluche, que sea, quiero esto, tal, y nos lo hizo. I va entrar amb tota la història, Sí, no? sí, Perquè sí. clar, Perquè- tu vas mirar els números, no? Vas dir, aviam si em surt a compte o no em surt a compte, perquè clar, un carteró amb això deu ser més car jo, no? Porque aquí una cosa muy importante es el tema de la calidad. Y la calidad son, todos los juegos cumplen unas normativas y unos estándares de calidad. Entonces, la normativa que pasa estos juegos no es la normativa que pasa en los peluches. Ja m'explica'ns això una mica, que això no... La gent això no ho coneixem, no? Ja m'expliques com Todos los funciona això. productos, en este caso todos los juegos o los juguetes, tienen que pasar unos controles de calidad. ¿vale? Desde laboratorio. Tú pagas antes del laboratorio para que te diga que no son productos, las tintas que no son químicos, inflamables, todo no sé eso. què... Entonces, todos los juegos, Molt bo. en este caso, llevan la trazabilidad. De hecho, por eso te Mira, ponen, fica tu cap a tu, que així et veurà millor. Ah, vale. Així, sí. tienes la referencia, el número de lote, para saber cuándo y dónde se ha fabricado, la fábrica donde se ha fabricado, dependiendo de la fábrica lleva un número, son códigos internos, Va. y la fecha de producción, tipo yogur. Yo sé que este se ha fabricado en enero del 26. I la caducitat quan és? Esto no caduca. Esto depende si lo enfundas o antes. ¿Vale? El 0 a 3, que sabes que es el C famoso. Sí, allò que... tal. Va. Y bueno, pues al final todo esto es lo que por ley tiene que llevar los juegos. Això és per tirar, no? Això és quins... Aquí, como el juego lleva plástico y lleva cartón, te dice a qué contenedor tienes Has que de tirar reciclar cada cada cosa. juego. ¿Vale? Toma ja. Nuestra dirección física, que eso muchas veces igual, cuando vas a comprar un producto no lo ves. Nosotros al final estamos obligados a decir, oye, mira, estamos aquí, esta es nuestra dirección. Si tienes algún problema, Si hi ha estamos aquí. alguna Es como queixa, estem aquí, no? dar la cara. Amb el teu tiet, allà es trobarà el teu tiet. Sí. Pongo en el teléfono, llama a Gonzalo. ¿Vale? Entonces, esto es pues, muchas veces, pues toda la vida tenemos el control, pero claro, cuando entras en los peluches es diferente. Aquí no hablamos con inflamabilidad, aquí sí que entra la inflamabilidad, aquí son muchas cosas, por eso muchas veces cuando los que fabricamos juegos o que nos dedicamos a hacer esto, todo lo que viene, que llámalo Temu, llámalo Ali, de que viene por ahí muchas veces, claro, dices, si no ha cumplido la normativa europea, el producto puede estar bien o no. Pueden ser, ya no te digo tóxicos, pero yo sobre todo los más inflamables. Eso es el caso de los disfraces. Los rotuladores y todo Sí, eso. todos los rotuladores tienen su perquè fórmula. poden venir d'un altre país aquí, que no compleixin les normatives d'aquí, però està aquí igualment. Sí. I això què? Pues eso. Pues en esas estamos, el sector... En la batalla. Això què? Quins collons, no? Vale. I això no crema, doncs? Sí. Ah, vale. Pero Anava a dir, massa bé- no arde. No arde. No fa de cop. No? Claro. És que ens agrada molt provar coses. Control de calidad. Aquí podem assemblar-nos a dos programes, dos referents, no? La Revuelta, vale, per així una miqueta divertir, però també per fer proves científiques de l'hormiguero. I per això de vegades ens agrada cremar coses. No tenim cotxes encara per tirar. No, pues todo llegará. Vale, perfecte, explica. Vale, el juego, crocata, ¿vale? Aquí lo que tenemos son bocas hambrientas que se ponen en el centro de la mesa y aquí tenemos ingredientes, ¿vale? Aquí lo que hemos intentado hacer es un juego muy sencillo, que al final se reparten las cartas, tú tienes estos ingredientes que pueden ser o croqueta de boletus, croqueta de rabo de toro, croqueta de pizza provolone, croqueta de bacalao, y dependiendo de lo que pide cada cliente, cada boca, tienes que ir haciendo el combo. Tienes que ir haciendo el combo para darle de comer. Y al final, cada uno tiene sus puntos, quien más puntos tiene, Gana, es el que gana. Molt bé. Bueno, també és senzill, Y luego no? tiene sus cartas especiales para tener interacción. Quines edats és aquest joc, més o menys? Però a partir de quina edat? 8. A partir de 8 anys. Sí. Molt bé. Està molt bé. Molt maco, És guai perquè la gent, t'ho juro que la gent de casa deu pensar que està tot enllaunat. No tenim pressupost de tenir un llaunat, que ho sapigueu. Va, hem fet ja 2 jocs, ara ja ve el moment amb la gent. Sí? Sí. Vinga, ho preparem. Va, primer expliquem-ho... Espera, un moment.
Jo crec que si ho expliquem no voldran venir. No vol... Per tant, millor explica què poden guanyar, vale? I després fem venir 2 persones i els expliquem el que passarà. Ganan un juego. Vale. Ganan el juego al que van a jugar. Y ahora necesitan 2 personas para jugar. Persones, va. Ara ens aixecarem i tot. 2 persones! Ja tenim una persona, vine cap aquí. Aplaudiment per ell! Vinga, i aplaudiment per ella! Está al suelo, ¿no? És al suelo, sí. Us expliquem com funciona això. Si heu de parlar algun moment, com et dius? Judit. Judit, em sonaves, I tu? Aran. Aran, et vaig veure la setmana passada. Sí, perfecte. Estem això. Expliquem com funciona ¿dónde está? això. Aquí. No, la caja. La caja, deu estar fora la caja o què? Aquí. Si no els hi donem després la caixa. Mira, podreu guanyar aquest joc. Vols ensenyar-lo tu? It's Bananas. It's Bananas. Vale? Aquest joc és el que podeu guanyar. Ara els hi fiquem. Fernando, fica-li en ell. Te explico. Es un cinturón y la cola, somos monos y los monos tienen cola. ¿Vale? Y la cola por detrás. Veniu més cap aquí, que la tele, si no, la càmera... ¿Vale? Y ahora tienes que verte la cola que vaya por ahí. Porque... Vale, así. Quants anys tens tu? 12. 12. No passa res. Ets un mono. Es un mono. I tu? Quants anys tens? 40. 40, perfecte. Ets una mona. Val, expliquem. Vols explicar tu? Vale. La ruleta no la veo. No farem servir ruleta. Perfecto. Fem una manera molt fàcil. Sí. En 30 segons, que posarem allà a la pantalla, el que n'aconsegueixi agafar més amb la cua, vale? Guanyarà el joc. És fer un moviment raro, vale? Sandra, fica't aquí amb mi, que així la càmera... Sí, perfecte. Vinga, al costat. Sí, Judit. Vale, 30 segons, sí, i fica una musiqueta així guapa, vale, també? Tenim a punt? Es pot aguantar, no es pot aguantar? És moviment, has de fer un moviment així. Puedes subirlo, bajarlo más para estar... Pots pujar-lo o baixar més. És raro això, Però és divertidíssim. T'ho passaràs molt bé. Música. Tempo. Ja! Vinga, vamos, podeu animar. En té un. Aquí en té 2 o no? En té 2 aquí. Ai, que s'ha quedat la cola. Ai, s'ha caigut. Poseu-li. Fes-ho amb la mà. Vinga, en té 3, Hòstia, en té 3. Cuidado. Agafa el quart. 3, 5, 4, 3, 2, 1... Ja està! Bueno, heu empatat, però ho ha fet més ràpid ella, i però tu ets més petit, i guanyareu els 2 alguna cosa. Els 2 guanyen! Bueno, cap allà, després us ho dono. Deixeu-ho aquí, que es vegi, sí. Pot quedar-se aquí. Vale. Al final es un juego por equipos. Si haguessin dit que feien això, no venien perquè a la tele fer això, oi? Però ha estat divertidíssim. Digues, es un juego por equipos. Es un juego por equipos que tratas de coger, tiras la ruleta, te dice los que tienes que coger, si es por orden, si no es por orden, si es hacia adelante, si es hacia atrás. Con la cola del mono cazar a los monitos. Això ho veurem d'aquí molt poc, a Reels, segurament del meu Instagram, val? Perquè això es veurà per tot arreu, perquè és una cosa molt viralitzable d'aquestes típiques que ara es fan, i una miqueta divertida. Aquí no sé si ho tens, Álvaro, per ensenyar la ruleta, perquè hi ha diferents missions, no? Has de complir aquesta missió, has de fer no sé què. O pots fer un tempo, suposo, no? No sé si es veu aquesta cosa tan petita aquí, però... Està dins? Sí. Està dins, Potser ho veurem més gran, doncs. No està aquí, No, hi ha una fulla aquí. Per què és la fulla? Porque a veces tienes que coger los monos y dejarlos alrededor de la hoja. Para las diferentes pruebas. Hi ha missions. Molt bé. Perfecte. Teniu més jocs a la bossa? Sí. Sí, doncs espera, primer fem preguntes. Pregunta. Agafa una pregunta. Sí. Vas a preguntarlas todas, ¿no? No les farem totes. No les farem totes. Vale. Bueno, això pot passar, El fail històric. Totes les editorials tenen un mort a l'armari. Quin joc vau portar pensant que seria la pròxima revolució
i es va menjar els mocs tan fort que encara teniu caixes al magatzem. Allà amb el vostre tiet. Pero sí. ¿De los nuevos o de los viejos? Porque tenemos para todos los gustos. Pots decidir un que diguis aquell, pensant que ho petaria molt, i mira, pues no va petar. Mira, a mí me gustó mucho el de las abejas. Big War. ¿Vale? Un juego tal que la abeja reina, tenías que conseguir cazar la abeja tal y llegar a un punto. Joder, disfruté el juego tal. Ahora lo cojo y lo abro. Después de estar 5 años editando juegos, lo abro y digo. Todo lo mal que se podía hacer se hizo en ese juego en cuanto a redacción, en cuanto a juego, en cuanto a explicaciones. Muy chula quedó la producción, pero el juego luego llegaba la gente a sus casas, lo cogía y me decía, si es que no lo entiendo. No sé jugar, no puc arribar a jugar. No conseguía ser. Y eso fue un juego con el que hemos aprendido mucho a saber editar y también a saber, porque de pasar de vender parchises, que si os habéis dado cuenta, un parchís nunca viene con instrucciones porque la gente juega como le da la gana. ¿Por qué? Entonces, dependiendo de donde vives, juegas de una manera u otra, a tener que hacer. Nosotros antes, medio folio o incluso en la trasera de los juegos iban las instrucciones. Ahora tienes que desarrollar el cuadro. Ahora llevan portada. Sí, ahora van instrucciones con portada. Entonces, bueno, pues a raíz de dejar algo por ahí por el camino, juegos que te cuesta y al final se te queda en el almacén, porque al final si fabricas 3, 4, 5 mil juegos, te los traes para venderlos y hay veces que cuando ves que el pale no baja, no sale, dices... Agafem aire, no? El de les abelles, segurament, no sé si heu tingut alguna idea així o no, que he sentit a diverses editorials, que algun d'aquests morts a l'armari que se'n diuen, no? Es reedita al cap d'uns anys, potser amb un altre nom o potser d'alguna altra manera, no? Es fa un petit canvi per millorar-lo i es torna a ficar en circulació. Hi ha aquesta idea? Este no tenía salvación. No, Aquesta no hi ha salvació. Aquí no había... O sea, aquí, Deixem estar. ahí está. Les abelles estan patint molt i aquest joc no. Algun joc més? Alguna coseta més? Sí. A veure, veiem tots. Hòstia, que xulo. Este es primo hermano de... Fish Fight. Van en parejas. Aquí lo que tenemos son 2 pirañas y 2 salmones. Y es una batalla entre pirañas y salmones. Algú vol ficar-se això entre les cames? Pues hay que hacerlo, ¿eh? Son retos. Tot això, no? Son retos. A veure. Tiró. ¿Alguien lo cogerá? Vinga, adelante. Ese sería un equipo. ¿Vale? I aquest cap allà, aquest agafa el tu per ensenyar-lo. Toma. Lanza. Allà lanza. Toma, molt bé. ¿Vale? Al final son retos y aquí tienes todos los retos. Entonces, retos, como es un juego por equipos, retos de puntería, retos de lanzar, retos de precisión. Entonces, tienes que correr, imagínate, pues 5 metros, llevar la cuerda para medir el espacio con el pez en la cabeza. O tienes que tumbarte en el suelo y levantarte sin que se caiga el pez. O tienes que ir con la parte del equipo intentando dejar el pez lo más cerca de la pelota posible. ¿Vale? Y lo de cagar peces, que es el que más me gusta. Cagar peces, ¿eh? Tienes que... El tío aquí, el caganer. El caganer, exacte. Aquí tenim el caganer de peixos. Bueno, és un con el pez possible caganer. entre las piernas, asomando la naricita, tienes que conseguir dejarlo más cerca, como la petanca. Ah, és una petanca? Sí. Una petanca. Ho provem? Claro. Provem la petanca, vinga, va, que sí. Els que tingueu peix, veniu cap aquí. Tenim pilota? Sí. La tens tu? Perfecte, deixa-lo on vulguis, Sandro, tu mateix. I aquest serà el Quick Link, vale? El que el deixi més a prop té el Quick Link. Has vist? Val, i això, perquè es vegi bé aquí, deixarem la pilota, la deixem aquí, no? Álvaro, com ho veus? Vale, veniu cap aquí tots. Veniu cap aquí. Tots cap aquí, tots cap aquí. I us heu de ficar entre el peix aquí. Te voy a hacer la demostración, déjamelo. Ha practicado. Pez. A veure, sí, ensenya'ls-hi, que és la càmera teva, eh? ¿Sale por ahí? T'està veient tota Catalunya, eh? Tota Catalunya. Hay que venir hacia la bolita. Val? I cagar. Y dejarlo. Quien más cerca lo deje, gana. Està molt bé. Álvaro, et sembla bé aquí on ho hem deixat o tens algun lloc millor? Aquí et sembla bé? Anna, tu mateixa. Vinga, a cagar. A veure... Hòstia! Bueno. Hòstia, això no t'ha fet mal als genolls? No t'ha quedat mal als genolls? O sigui, m'has fotut un mal a mi. Estic fent gran, eh? M'està començant a fer mal als genolls veient a l'altra gent, eh? Ui, estic molt malament. Vinga, va.
Apetim. Aprieta, aprieta. Aquest està fatal, Mira com s'ho pensa. Mira com s'ho pensa. Hòstia! Hòstia, està guanyant, Està guanyant. Joanet! Vinga, has de fer-ho millor, El pots apartar, Bueno, apartar amb el... Mira el tio, mira. No, mira cap aquí, aparteu-lo. Las pirañas van ganando. Mira. El NAS es lo que manda. La nariz. Sí, fiquem-nos... Mira. Fica't allà. Penseu que les càmeres estan allà, vale? Sí, això. Paula. No sé com t'ho faràs, però pensa que el que va guanyant és el teu pare. Si no és per tu, és del teu pare. Tu mateixa, vale? Si està just a sobre, guanyes tu. A cagar. Mira, no... Ai! Ja, clarament tenim un guanyador que és en Joanet! Joanet, després no. Aquest joc, el Quick Link, és per tu. Aplaudiment per tots ells! Has vist que bé? Provat queda. Si el millor és provar els jocs perquè s'entenguin, no? Claro. Sí, no, desde luego. Sobre todo estos juegos de mesa que no necesitas mesa para jugar y son más... Aquí, Solo un culo y... Perfecte, algun joc més? Sí. Sí? Treu. Ahora falta... ¿quedan dos? Dos més, Esta es la colección educativa. Esto sí que te lo explico en pack. Perfecte, sí. Doncs mira, aparta una miqueta això, que així es vegin bé. Perfecte. Molt bé. Estos están dentro de la colección Class Game. Class Game es la colección que tenemos, que son juegos editados por profesores para jugar en el aula. ¿Vale? Per aprendre. Vale, tenemos en la colección, este año empezamos con la colección blanca porque tenemos el rojo de matemáticas, el azul es de lengua y el de... El verde, conocimiento del medio. Sí. Vaya, aquest Pues- quadra bé. Naranja es educación física y psicomotricidad y el blanco son las funciones ejecutivas, ¿vale? Color Watt es un juego en el que vamos a intentar que el cerebro funcione de manera de que aprenda a diferenciar lo que está escrito en un color, Hòstia, xulo. pero escrito en otro... Pues, no sería capaz de explicarlo, te lo enseño. El test de Strop. Test de Strop. O algo así. Jo no conozco. Aquí tenim dos psicòlogues, algun dia els ensenyarem. Sí. A veure. Verde escrito en rojo. Verde... vale, uy, sí. Vale, no está barajado, pero al final vas lanzando cartas, entonces cuando ves la coincidencia tienes que decir el color que has visto de coincidencia. Amb el verde, no? Per exemple. Vale, por ejemplo, aquí tenemos el verde. Sí. Pero Això és groc, ¿El? És groc, això. No, pero pone verde. Vale. Es la Y verde. coincidencia. Vale. Aquí tenemos això la- coincideix. Claro. Vale. Entonces se van lanzando cartas y cuando ves la coincidencia, en este caso que leemos verde, Va. aunque esté escrito en rojo o en amarillo, primero que lo ve, pone la agafa. mano I se'ls queda Vale. i va fent punts, no? y cuando son muy pequeños y no saben leer, vamos a jugar con frutas. Perfecte. ¿Vale? Molt bé, estan Este xulos, es aquests. Color Watch, que al final, entre la velocidad, al final tú estás leyendo en un color, el cerebro te Uf, sí, explota. com m'has ensenyat la primera d'allò, dic, què està passant aquí? ¿Vale? Y luego equilibrista a la vista, ¿vale? Estos son los juegos que te he explicado antes, que te he dicho antes, que al final, cuando les metes idiomas, uno de los idiomas que ponemos es catalán. Al final... Viene... Són fàcils aquí a Catalunya, són fàcils. Fiquem-nos un català i estem contents, sí o no? Ja està. Mira que fàcils. Tienes el corcho, Vale. tienes las piececitas de madera. Ai, podem jugar aquest? Sí, hombre, claro, sí. La bolsita para llevártelo, porque al final también buscamos mucho lo que es la portabilidad de los juegos, la mochila, lo que hablamos antes, separarnos de los móviles, pues pónselo fácil. Que sigui senzill. Y las cartas. Entonces, ¿Qué te lo hace? que ¿Qué tienes te que hace? hacer es, coges el cartoncito, Sí. el cartoncito, no, el corcho, Sí. y lo que te diga la tarjeta. Bueno, ¿Sí? depende. En este caso, pues Espera, empieza por... la primera, aquí, Posa'm una difícil, en la mano, en la mano ¿Así? tienes que montar, Això a la mà... no, això així. eso en la mano. Sí. Vale, això aquí. Ahora tienes que poner la pieza azul y la Sí. pieza, hacer esta torre. És la difícil, aquesta. Ya está. Aguantas 2-3 segundos, muy bien conseguido. Luego, sí, te puedes jugar en la mano, en la pierna, Encara aguanto, Encara aguanto, en la pierna. A la cama, a la pota.
Sí. De pie, te puedes levantar. No. Sí. Es recomendable, es educación física. Ah, sí? És millor fer esport, no? Fes alguna cosa, no? Sí. Aquest és més complicat, Claro. El cap? Ah, No, el cap no. El cap no. Faig aquest, vale? Ja. Aquest trampa de què? Trampa de què? Clar, que aquí tinc menys superfície, que és la tíbia, això. pero no. Està bé? Bueno, yo no. Però per què no? Sí. No. Collons, que són... Ai. Haig d'aixecar, aviam, va, posa'm un altre dret. Va. Aquest, com ho haig de fer, el cap? Acá. Joder. Però és la gorra, aquí. Mira. Me va. Vale. Hòstia. Hòstia. Ja ho deixem estar, ho deixem aquí. Està guai, molt xulo. Vale. Amaga això. La carta, em van dient la carta, que tothom digui la carta, perquè la carta és vermella i ja podeu ficar-la per al xat, vale? I guanyareu un punt per guanyar el metro. Aquesta és una cosa interna aquí. La gent, nosaltres hi tenim una carta amagada aquí, cada dia, i han d'intentar-la endevinar, i cada dia van fent punts. I després, al final d'uns quants mesos, de fet, al final d'aquest mes, podran guanyar un joc, el que hagi fet més punts. Un joc amb el xat, així, els tenim entretinguts. Ja està, no, els jocs? Sí. Fem una última pregunta? Claro. Sí. Vinga, agafa'n una, Fernando. Si algú té alguna pregunta, benvinguda és, Vull dir que ja ho sabeu, Vale. Mira, això és bastant important, que això no ho coneixem gaire. La por a la tirada. Quantes unitats fabriqueu d'un joc nou si no sabeu si agradarà? Val més quedar-se curt i que hi hagi hype o omplir el magatzem i resar tots els sants? Hemos pasado por los dos lados. Hem passat els dos cantons. No, la tirada mínima rentable para clar, fabricar, importante. estás hablando de entre 2.000 y 3.000 juegos, Val. ¿vale? Si haces al final 8 o 10 novedades, cada vez que haces novedades, pues calcula. Pero nosotros intentas siempre decir, oye, la primera tirada, incluso la segunda tirada, y dices, qué bien se ha vendido. La segunda tirada también cortita. Contenida, Sí, continguda. Claro, pues nos ha pasado muchas veces de se ha vendido el juego muy bien, Y ha al entrado bien en saborear. las tiendas, fabrica más, has fabricado más, pero de las tiendas no ha salido y te has quedado I et quedes fotut. con los juegos. Sí. Pero las tiradas normalmente suelen estar por ahí, sobre las 2.000, 3.000 unidades. De cada joc que feu. Sí. I quants jocs feu més o menys a l'any? Actualment. Hombre, ahora hemos hecho una tirada de 6 novedades para la primera parte del año Uau. y Déu-n'hi-do. en septiembre vendrán otras 6. O sigui, Pero bueno, eso- unes 12 més o menys, Sí, más o menos. una per mes gairebé diria. Más No? los Y luego las clásicos. distribuciones, más los clásicos, más... O sigui, otras de cositas. novetats serien unes 12, més les reedicions de clàssics que teniu Y luego vosaltres ja al las catàleg. distribuciones, porque también llevamos distribuciones de otras marcas a nivel que están fuera de España que las traemos al mercado nacional. Entonces, lo de Learning, que son, bueno, cuéntale. Learning es una empresa americana educativa. Val? La distribuimos para toda la parte de retail. Luego también Logis, que es una de juegos de mesa infantiles, de 3, 4, 5 añitos, que están muy chulos. Eso sí, a la próxima que volvamos los traemos. Van muy Perfecte. chulos. Y luego BioViva, también es una marca francesa, Vale, de no juegos conec. de naturaleza, de cartas. Está muy bonito. Pues aquests els porteu el pròxim cop i així els veiem, no? Sí. El pròxim cop que vingueu. Sí. Ara, a finals de temporada, serà juliol. Veniu aquí i ens anem a la platja després, Perfecto. que ho sabeu. I fem una paella a la platja. És la nostra paella, no serà la vostra. A mí me vale. Mientras- Estarà bona, Jo us convido i ja ho veuràs. Aquí fem, o sigui, ja us he dit que ens agrada l'embroncano i tot això, intentem anar per allà, no?, perquè som guais i tot això, i ells fan 2 preguntes clàssiques. Aquí en tenim 5. Però no són tan heavies, perquè tenim un públic més homogeni. No podem anar a aquelles tan heavies. Preguntes, n'hi ha 5, us les repartiu, com vulgueu. Va. Sou germans, us espavileu. Cada quan neteges el pijama? Semana. Cada setmana? I tu? También. També, cada setmana, eh? Cuando se cambia las sábanas. Sí, sí. Ho netegeu els dos entre els dos? Vale. Què prefereixes, o què preferiu? Dir sempre la veritat, encara que faci mal, ¿El qué, perdón? Decir siempre la dir verdad. sempre la veritat, encara que faci mal,
o viure tranquil amb alguna mentida? Si us ho penseu gaire, la segona. Depende, Hòstia, seguro. Si us ho penseu gaire, la segona. La segona. Sí. Va. Jo també. Hi ha algun moment a la teva vida que hagis hagut de moure fitxa per canviar de rumb? Algun moment a la vostra vida que heu hagut de fer canviem de carril perquè hem de canviar de rumb a la nostra vida? Hombre, hemos hecho eso con la editorial. Tal com l'ha explicat abans, no? Tal qual ha sigut això. Hace 5 años. Oye, ¿el barco cómo va? Sí, pues gira que nos això vamos. s'afona. Sí, va haver un moment fort, o sigui, va ser un moment heavy que va decidir canviar fort. Internamente nos costó mucho, porque ahí contábamos con mi padre y sus hermanos, una empresa muy clásica, muy tradicional. Y llegamos nosotros, pues ahora vamos a hacer... ¿Cómo que vamos a hacer? I el pare es va enfadar o què? No. I el tiet? No, menos. que va, No. en ese Ens sentido- cau molt bé el tiet, eh? Sí, no, el tío, Y la el tío verdad. decía, además, le decía, Sandro, esto, dice, papá, a mi tío le decía, estamos sembrando. Y mi tío, vale, pero ¿cuándo recogemos? Porque llevamos... Tu tranquil, que el 2020 faràs una de caixes. No, esto fue 2021, 2022. Sí. Allà va començar fort, no? Vale. Què preferiu? Aquesta s'ha de pensar molt bé, Tenir molts diners, però ser odiats a rebentar, molt odiats, o ser pobres, però molt estimats. Però pobres, molt pobres. Si esteu pensant és ser Pero rics, ponte estimar, Sí. muy queridos. Sí, O sigui, al prefereu final, ser si estimats eres i querido- pobres. Al final, si eres querido no te va a faltar nada. Però sou molt pobres, si viviu sota un pont, o si no teniu pis No ni te, van a casa... dejar, no te van a dejar vivir bajo un Que puente. me odien, que me odien. ¿Pero en serio? ¿Tú piensas que alguien No, joder, si pero eres muy si querido eres no te muy van a querido dejar? no vas a vivir bajo de un puente. És per força... Però, claro, aquí, te está és el apretando que ahí. fica entre parèntesis. Ser pobre, vivir no fot un pont. Ser pobre, va, ser pobre i mostra. Vale, ja està. I última pregunta, i us deixem anar cap a València. Quina relació teniu amb les xarxes socials? Perquè vosaltres teniu Falomir Brothers, a part de Falomir Juegos, i feu contingut de... Deixeu-los dir aquella frase, ara els hi fem. Quina relació teniu? Estamos todos los días. Tots els dies, però amor-odi, Amor-odi, angoixa, amor-odi. No, us provoca angoixa... Mira, a nivel voleu- personal, Sí. Cero. Cero. A nivel profesional, estás en las redes sociales porque tienes que estar, porque tienes la de esta. Para nosotros fue muy importante, porque claro, una cosa son las redes sociales de Falomir y otra cosa es lo de Falomir Brothers. A nosotros darnos a conocer, porque la gente conocía la marca pues de los años 80, históricamente conocían a Falomir Juegos, pero claro, cuando íbamos a los eventos y llegábamos nosotros, les chocaba un poco. Claro. Entonces dijimos, oye, vamos a hacer un Instagram y cómo le Falomir Brothers, y de esa manera humanizamos un poco la empresa y la gente ve que al final los que están detrás de la empresa somos nosotros, que aquí es gente normal, que se levanta, sus problemas, sus discusiones, su trabajo. Y la verdad es que nos ha funcionado muy bien, porque al final, en el momento que humanizas la empresa, que enseñas lo que haces y quién eres, la gente lo agradece y te conoce y te va... Home, feu contingut molt divertit. Sí, bueno, Sí, eso también. bueno, eso ahora. Empezamos haciendo... Bueno, que es va evolucionant, la cosa va evolucionant. hemos evolucionado. Els hi voleu deixar aquell enigma i que se'l quedin per casa? Sí. A mi, jo encara no sé què collons s'ha de Sí, no? Després m'ho expliqueu, Però expliqueu-los És lo del fàcil. porró, lo del porró. ¿De qué tienes que llenar un porro, un botijo, para que pese menos? Ala, paper de gust. Ho deixem aquí, ho deixem aquí. Estas son las preguntas o sigui, al público. No pot ser heli i aire, no pot ser, m'han dit. Vale? Jo he dit heli, perquè és molt intel·ligent, gràcies, però no m'han dit que no. M'han dit que no. Res, us heu passat bé? Molt bé. Teniu alguna cosa més a dir que hagi quedat aquí en el tinter, que digueu, ostres, que no aneu a València i digueu, és que no hem dit això, la mare que el va parir aquell català. Alguna cosa que hagi quedat aquí? No, yo... Ho he deixat anar tot, Que nos vemos. Ens veiem cap al juliol. Nada, exacto. vamos a ver al fin de Sí, semana. sí, sí. Así Anava a dir aquí. Nosotros, mira, él se queda en Valencia porque sí. él atiende a Tenemos otro evento también. un evento de payaso hospital. Son payasos que van al qué hospital, a las plantas infantiles, y yo me subo para la SEU. Ens veiem allà. Sí. Ens veiem allà, el dissabte i diumenge estaré jo allà i tu des de divendres, no? Yo voy prontito Perfecto. a prepararlo todo. Aplaudiment per ells, fortíssim! Muchas gracias. Gracias. Això ja ho tenim, us ho heu passat bé? Sí! Ens veiem el dia 28, el programa 28, a la Seu d'Urgell. Val? Si voleu venir, estarem per allà, podeu guanyar uns jugossos molt guapos, farem un bingo, ens ho passarem molt bé, Núria Vilarrubla, moltes coses guapes.
Vale? I si no, cada dilluns es pot trobar aquí. Que vagi molt bé! Adeu! Adeu, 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 adeu!